consisteix en que puguin entrar les mascotes, en aquest cas els gossos, de pacients amb malaltia avançada. És un projecte que va sortir una mica del personal d'infermeria i auxiliars de la unitat. Ens vam posar en contacte amb la Comissió d'Humanització i la Comissió d'Humanització ha treballat amb tots els col·legis de veterinaris de Barcelona i de Girona per tal d'establir quins són els requeriments que necessita el gos per poder entrar a fer aquesta visita. És un projecte que encaixa perfectament amb el que es pretén donar a les persones que estan en una situació de malaltia avançada, on no només cal cuidar l'àmbit físic, sinó que també cal cuidar l'àmbit emocional i l'àmbit espiritual. En aquest cas, cada vegada més estem veient que els animals de companyia, les mascotes, són quelcom de molt important per a les persones i és un bon moment per facilitar aquest encaix, aquest contacte, que dona molta pau i molta tranquil·litat als pacients que es troben en aquesta situació. Molt satisfactori. Feia que no la veia 2 mesos. No l'havíem traït mai a cap hospital. I jo molt bé, molt tranquil·la.